Consciència fonològica. Paraules que comencen per V baixa. Que sona? V. Verd. Gallina. Quina comença per el so V? Verd. Jaqueta. Vela. Quina comença per el so V? Vela. Figues. Voltor. Quina comença per el so V? Voltor. Vaca, tutú. Quina comença amb el so V? Vaca, és clar que sí. I per últim, vidre, clau. Quina comença per el so V? Vidre. Ben fet.